aquest 2026 es compleixen 85 anys de l'assassinat, de l'afusellament del doctor Peset Aleixandre, qui va ser metge, científic, va ser catedràtic d'universitat i va ser també rector de la nostra universitat. A més, va ser també un important polític valencià. De fet, va ser el líder provincial del Partit d'Esquerra Republicana, que a nivell nacional presidia Manuel Azaña, i ja després, en temps de la Segona República, també va ser diputat per València de la coalició del Front Popular. Amb motiu d'aquest aniversari, la Universitat de València ha volgut retre homenatge a la figura del doctor Peset Aleixandre amb un acte institucional que serà presidit pel rector de la nostra universitat, Juan Luis Gandia, i que se celebrarà ací, al claustre d'aquest edifici històric on ens trobem avui, situat al carrer La Nau, el que totes i tots coneguem com el Centre Cultural La Nau. En aquest homenatge del que vos parle participarà el professor de periodisme de la nostra universitat, Martí Domínguez. Ell és catedràtic del Departament de Teoria dels Llenguatges i Ciències de la Comunicació, és director de la revista Mètode i és autor també de la novel·la de la que avui anem a parlar, d'Ingrata Pàtria, una novel·la que repassa les últimes hores de vida del professor Peset Aleixandre. Martí Domínguez, bon dia, moltes gràcies per acompanyar-nos. Bon dia, moltes gràcies a vosaltres. Bé, comentava que eres professor de periodisme. De fet, va ser professor meu, ja fa uns quants anys, quan jo estudiava periodisme, va ser professor dels gèneres d'opinió. I, de fet, jo recordo una cosa que recorde moltíssim, és que sempre ens dies que per a escriure un article d'opinió hem de tindre una opinió formada. I per a formar-se una opinió, el més important era llegir. I ens vas donar una sèrie de lectures com imprescindibles que tot periodista que abans de posar-se a escriure, a redactar un article d'opinió, havia d'haver llegit, no? Aleshores, jo, clar, recordo això, tenint en compte la importància que li dones a la lectura, doncs entén molt bé la teva faceta com a escriptor. La veritat és que ja tens una llarga trajectòria narrativa i has estat guardonat amb molts premis. Però bé, avui volem centrar-se en aquesta darrera novel·la que has escrit, en Ingrata Pàtria, que, com hem dit, més que centrar-se en la vida del doctor Peset, es centra més bé en les seues últimes hores abans de ser afusellat. D'on va sorgir aquesta idea de centrar la teva novel·la en aquestes últimes hores? Molt bé, moltes gràcies per la presentació i per dir aquestes coses tan boniques, aquests records que tens, que vos obligava a llegir, us obligava a treballar l'estil. Vosaltres dieu, on és l'estil? Com puc tindre estil? Doncs llegint, realment la lectura és bàsica per a poder d'alguna manera desenvolupar una bona carrera periodística i també, evidentment, per a fer narrativa, per a escriure. La idea, fixa't, que me va vindre precisament gràcies a un homenatge que se va fer al rector Peset l'any 2001, que va ser la publicació del sumaríssim del rector, amb tots els informes, totes les cartes, els avals, una dicció facsímil extraordinària. I allò ja l'any 2001, quan vaig llegir que havia estat primerament denunciat per 12 companys de la facultat i del Col·legi de Metges i que posteriorment, quan la primera condena, que era 30 anys i un dia de reclusió, els havia semblat poc i n'hi hagué 4 altres metges que tornaren a protestar i aconseguiren que feren en 2 setmanes un nou Consell de Guerra amb la pena capital com a resultat, allò me va commoure de tal manera que des del 2001 estava rumiant la manera de fer-ho d'una manera que fora literària, evidentment. No volia fer ni un assaig, ni volia d'alguna manera repetir les coses que ja s'han dit. Volia sí que mostrar la naturalesa humana, les enveges, les rivalitats, els odis, aquest odi ferotge per a que 4 professors, 4 acadèmics importants, denunciaren de nou al rector, aportant en la conferència que havia fet, una conferència que va fer l'any 37 i que era una conferència en ple clima bèl·lic, i finalment aconseguiren que el mataren a mort. I el títol de la novel·la és Ingrata Pàtria. Tu consideres que la pàtria continua sent ingrata amb el doctor Peset o les polítiques que s'han dut a terme de recuperació de la memòria des de la transició han fet que es repare la seva figura? Crec que, efectivament, la universitat s'ha portat bé amb el rector Peset. Li ha dedicat, evidentment, el Col·legi Major, li ha dedicat també homenatges, llibres, però sí que és de veres que a la ciutat hi ha aquesta gran avinguda, que, per cert, hi havia una paral·lela, que era Marco Venenciano, que era un dels que el va denunciar, d'estos 4. Ara aquest carrer ja no existeix, ja l'han canviat el nom,
però sí que és de veres que en València segueix sent, en certa manera, un desconegut. Té un hospital, té l'avinguda, però la gent no sap realment el que va passar, no? I és el que... Bueno, doncs això ho he comprovat al llarg de les presentacions així a València i no te vull dir en Barcelona o en Madrid. O sigui, no tenien ni idea realment de la figura del rector Peset, que alerta és l'únic rector universitari afusellat en postguerra. És a dir, és un cas molt especial i, a més, jo crec que és un cas universal des del punt de vista de dignitat personal, de desig de ser coherent amb les seves idees que són sempre basades en la il·lustració, en la fugida dels dogmatismes i en el desig de la conversa i de la raó com a base de tot, no? I, bueno, doncs, el que volien era un avís a navegants, dient, en esta nova Espanya no n'hi ha lloc per a gent com a Peset i per això la fusellaren. I jo crec que és una figura universal i que hauria de ser conegut no sols en Espanya, sinó en tot el món, perquè és un gran exemple de dignitat personal. I com estaves comentant i com has dit ja en algunes entrevistes, la gent sap qui és Peset Aleixandre, però sembla que ningú el coneix com realment, no? Ningú coneix realment la seva figura. I com nosaltres volem conèixer-lo, com ens el presentaries, com el definiries? Bé, en aquest sentit, realment Peset és una persona que tenia una carrera espectacular. És a dir, és un superdotat, que naix en una família de superdotats. Son pare pensa que Vicent Peset Cervera era una persona que havia rebut la medalla de fill predilecte de la ciutat, per tant, era molt estimat, catedràtic també de la Universitat de València, venia d'una nissaga de metges. Aleshores, en este podríem dir, lloc de saviesa, que aquella la família Peset, naix Joan Peset, que és una persona que té una enorme capacitat i amb 23 anys aconsegueix la càtedra de Medicina en Sevilla. És el catedràtic més jove de la història de la medicina espanyola. Després té 4 carreres, 3 doctorats, quan és, evidentment, professor de la Universitat de València, després és degà, i després és rector, i després ell decideix fer este pas de totes les idees que ell tenia des del punt de vista del que havia de ser la política sanitària, portar-les al govern i fer-ho des de la política activa. I per això, només 2 anys que va estar de rector ja va canviar moltes coses a la universitat, va crear el Col·legi Luis Vives, va modernitzar el jardí botànic, va modernitzar les classes, però ell pensava que la seva tasca des del punt de vista d'activista cultural i d'activista de la sanitat podia anar molt més enllà des de la política activa i per això, d'una manera un poc fins i tot extravagant, perquè ell era burgès, era un home molt ric al mateix temps, se va entrar en les files d'Izquierda Republicana i va fer campanya d'Izquierda Republicana i això és el que no li van perdonar els seus, realment, els burgesos, i que d'alguna manera farà campanya per el Front Popular. Sí, després d'haver llegit el teu llibre, el que observem també és que és una persona que estava entre les 2 classes, no? Que sembla que ninguna de les 2 classes l'acceptava com a un dels seus i tampoc estava un poc allà a mitges. Bueno, és que realment se va polaritzar molt durant la guerra, però hi ha que pensar que hi havia gent que era burgesa liberal, com és el cas de Peset. La seva dona era presidenta d'Acció Catòlica a Mallorca, tenien el cotxe més bonic de València, possiblement, un Chrysler descapotable en el qual se passejava Azanya quan venia a fer els seus mítings, i ella tenia una empresa farmacèutica o medicinal que es deia Laboratoris Peset, que li va donar moltíssims diners. Després ja se quedaven els altres socis i el desbancaren. Però sí que crec que sempre se va trobar, i fins i tot a la presó, com un senyoret, i tots pensaven que no anaven a fusellar-lo, però ell va tindre sempre, com dic, una actitud molt coherent amb les seues idees. I a l'hora de que, efectivament, podria crear alguna sospita en algunes persones d'ahir a la presó més radicals, però els records de la presó mateix són d'una persona extraordinàriament benèvola i benemèrita, diríem, que sempre estava ajudant, donant consells. De fet, un dels que l'acompanyen
al Paletó, al Terrer, és Casaca, que és l'alcalde de Sagunt i que el coneixia perquè li havia demanat consells per al creixement del seu fill, que no aconseguia créixer bé en aquesta Espanya de postguerra misèrrima, i Peset li va donar consells de vitamines, de què podria comprar per a, d'alguna manera, pal·liar la dificultat de creixement del xiquet. Bé, tinc així en les mans la teua novel·la i, si em permets, m'agradaria llegir un fragment de les últimes hores de vida del personatge de Peset. I diu així, mira, diu: també vaig acompanyar el president del govern de la República, el doctor Juan Negrín, i Josep Puig, rector de la Universitat de València durant la guerra, a l'aeròdrom de Monòver, des d'on van marxar a l'exili, però em vaig negar a acompanyar-los, malgrat la insistència del president. En 2 ocasions vaig tenir la llibertat a la mà i en 2 ocasions vaig preferir enfrontar-me al meu destí. No, en realitat en 3. Abans també vaig acompanyar un soci del nostre laboratori fins a França i després vaig regressar a Espanya per Sant Sebastián. 3 ocasions per salvar la vida i per estalviar la meva família de tants patiments. I per què no va marxar a l'exili, sabent ja quin anava a ser el final de la guerra? Bé, és una de les coses que literàriament a mi m'interessa. Realment, fixa que tots els personatges són grans personatges a la novel·la. Tots tenen, a més, grans dilemes morals, des del punt de vista de quina és l'acció que has de fer, que és... Peset pensava primer que no tenia crims de guerra ni havia fet res. De fet, ell no va, així com Àngel Gaos, va anar en pistola, i com a milicià. Peset era un home absolutament pacífic. Al mateix temps, condecorat per la ciutat, havia rebut medalles al mèrit cívic per les seves campanyes per la grip, per també els seus treballs en febres tifoides. Era una persona molt coneguda, molt coneguda. Després, és una qüestió de dignitat, tampoc volia ell fugir, deixar la seva família, tenia por per els seus fills, també. Va ser un conjunt de coses que fins a l'últim moment va dubtar i quan ja va intentar fugir pel port d'Alacant no el deixarem pujar al vaixell perquè no podien anar els fills, no sé què va passar, però en definitiva el van agafar i el van portar als Almendros, i dels Almendros a Portaceli, i de Portaceli a la Model, o sigui que ja va començar el calvari, un calvari que jo mantinc en la novel·la que tots pensaven que en l'últim moment se salvaria. La salvatjada era tan gran, tan monumental, és que després van passar 40 anys de postguerra i l'hem oblidat, no? Però en aquell moment matar a Peset era matar la intel·lectualitat, matar fins i tot podíem matar la bondat, perquè ell era un home bo. Els versos d'Estellés estan molt ben trobats quan parla de l'home bo. És un home bo. I bé, en definitiva, algunes coses que l'acusaren de no haver lluitat prou per alguns casos de companys seus metges, doncs sí que és de veres que ell va fer el que va poder i en molts casos sí que va aconseguir i va ajudar els monges del seu poble, va salvar la Mare de Déu de la Crema, la Mare de Déu, la Xeperudeta, i se va posar davant de la basílica i va parar un escamot de milicians, va defensar a veïns seus burgesos de la seva finca, de que no anaren els mitjans tragueren, tants exemples de molta gent que va voler després avalar-lo i d'altres molts que, malgrat haver-los ajudat Peset, no volgueren avalar-lo. Callaren i fins i tot amb una revenja prou lletja. Tot això va fer que ell pensava que no tenia res de què preocupar-se realment i el que no s'esperava possiblement és que foren els seus propis companys, que és el realment extraordinari. I d'això parlarem després. És que feren la primera denúncia, diuen que uns 12, estan les signatures, la veritat és que és un tema que està per estudiar quins són aquests 12, perquè alguns diuen que no eren tants, però en definitiva una quantitat important de metges col·legiats i de companys de la facultat i després, clar, que quan ell salvar la vida gràcies a l'esforç impressionant de la seva dona a Mallorca, on va participar també Prudencio Melo, l'arquebisbe de València, perquè, clar, Prudencio Melo pedia quin desgavell matar a Peset, si jo estava a casa 1000 vegades tocant el piano en reunions, era un home absolutament civilitzat.
ningú se ho esperava, no? I jo crec que farem tot el possible per matar-lo. I després tornarem a repassar això que estàs contant, perquè per a mi és una de les coses més increïbles, no? L'odi que va despertar Peset al seu voltant. Però, si et sembla, centrem-se ara... Últimament, als mitjans de comunicació s'està veient, o ha eixit una nova informació, o un nom, com és el d'Òscar Bahón Callejas, ha eixit a l'opinió pública. I ens queden encara més coses que saber d'aquesta tràgica història. Què ens queda per saber, per conèixer? Bé, queda molt per saber. És una de les coses que em va cridar l'atenció quan vaig posar-me a estudiar, entre altres coses, les 3 persones que acompanyaven a Peset. És a dir, en el moment que decidís fer la novel·la, una novel·la que, ja t'he dit, des del 2001, des del moment que se va publicar allò, jo vaig pensar, això m'ha colpit, he anat ahir buscant i aleshores vaig buscar qui eren aquells 3 que acompanyaven, que fins i tot un dels cognoms estava mal escrit i que me va costar de localitzar després, i tot això, saber què és el que va passar. Ara han tret el nom del coronel Òscar Bahón Callejas, que era un home, tot el contrari de Peset, era un home malvat, realment. No se pot dir res bo d'ell, en el sentit que ell va ja dur la repressió a Galícia, ell era de Cangas, allà en Cangas van matar a l'alcalde, Echeverri, que era un home cult i molt estimat per la població, i ell se va posar l'alcalde, alerta. O sigui, no tenia cap tipus de problema. I després, de manera voluntària, perquè ell estava fora de servei, de manera voluntària va voler dur endavant consells de guerra i va ser dels més sanguinaris. I ara el que està fent el Levante, d'una manera molt brillant i digna, és traure arran del meu llibre, perquè jo soc el primer en parlar d'Òscar Bahón Callejas d'una manera, i de fet li dona veu en el llibre, qui era aquest personatge. Però també podríem parlar del fiscal acusador, que era un petimetre, o podríem parlar inclús del propi advocat de Peset, que era Carreras, que era un home molt fluixet i que tenia molta por. Tenia molta por perquè notava que, efectivament, si feia bé el seu treball, li podia causar problemes, i aleshores va intentar salvar la roba i, d'alguna manera, va fer un paper molt discret, sempre des de l'estima a Peset. Tot això són temes que estaria bé aprofundir en ells i també aprofundir en els últims moments del que va passar. Jo tinc ahí una teoria en la meva novel·la, però no sabem molt bé què és el que va passar amb el seu afusellament, perquè no està en la fossa comuna amb els altres 3, que sí que hi són, no? Encara hi són, en la fossa comuna. És a dir, com el van treure, qui va avisar a la família, la meva família no ho sap. Saben que els van dir que anaven de nit per el cos de Peset, que allà estava l'enterrador esperant-los, però qui va fer la cridada i per què, no? Realment. Totes aquestes qüestions són qüestions perquè pensa que Peset va estar soterrat en un nínxol al cementeri on el que figurava el nom del seu germà, un germà menudet que havia mort prematurament, i ahí va estar tota la postguerra de manera anònima, fins que ja després de la democràcia es va recuperar el seu lloc amb dignitat. De fet, al final del llibre tu fas una recreació d'aquesta recuperació furtiva del cadàver, que no va estar ja, com dius tu, no va desaparèixer en aquesta fossa comuna junt als altres afusellats. I tal vegada és un episodi prou desconegut, no? Si ens pot parlar un poc més d'això? Sí, és desconegut en el sentit que n'hi ha diverses opcions. La primera opció és que sí que sabien que anaven a afusellar-lo aquest dia. És una Castilla del Pino, que és un psiquiatre lletraferit, que té unes memòries, ell diu que sabia que anaven a afusellar-lo aquest dia. Gonçal Castelló, en canvi, diu que no, i jo mantinc aquesta opció. De fet, la família estava en el teatre quan van comunicar que havien mort al seu ésser estimat, no? Està en el teatre, no anant al teatre perquè sí, sinó buscant avals per a salvar-lo. Anaven a buscar els capitostes, que anaven a la representació, i aleshores estan aquestes 2 teories, i després, a partir d'ahí, jo considero que van avançar l'afusellament, faltava
l'informe de l'auditor de guerra no era absolutament preceptiu perquè, en definitiva, tot era il·legal, no? Era una falsa legalitat, però sí que s'acostumava a tindre el vistiplau de l'auditor de guerra. La primera sentència tenia el vistiplau de l'auditor de guerra i aquesta segona no. Després, que fora un dissabte de vesprada, d'una manera un poc forçada, perquè en aquell moment els reclusos estaven en el pati, quan hi havia saca, generalment els reclusos estaven en les cel·les i estaven passant por, perquè era un clima de terror, perquè no sabia qui, però per evitar escamots, per evitar avalots i evitar problemes, el que feien era xapar-los, és a dir, clavar-los dins de les cel·les. Aquell dia estaven tots en el pati i de cop i volta diuen tots a xapar, que n'hi ha saca. I de fet, a Peset està ell en la seva cel·la descansant perquè acaba de participar junt al metge Vicent Luna, que és el metge del penal, que era una persona també extraordinàriament bona i que se l'estimava molt, en una operació d'hèrnia i estava descansant. Aleshores criden a Peset que vaig al despatx del director de la presó i ell va en la camisa del pijama posada. I la posseïa en la camisa del pijama. Clar, ell una de les coses que demana és que ell té un tranquil·litzant en la cel·la, que li deixen, per favor, agafar-lo per evitar el sotrac i el pànic dels últims moments, i morir dignament, i no el deixen, perquè tenen por que sigui un verí, perquè, clar, ja era professor de medicina legal i especialista en toxicologia. Diuen que no, de cap manera. Ja no li deixen tornar. I un dels altres grans enigmes és, aleshores, la carta aquesta que ell portava amb ell. Clar, no podria haver tornat, no la tenia escrita, la va escriure, i com jo d'alguna manera reproduïsc en la novel·la, quan està en capella i de camí cap al terrer, on la fusellarien. Totes aquestes qüestions són qüestions que, evidentment, va ser sobre indicis, però no és una certesa. Però jo crec que degué ser així, més o menys. I, de fet, al final, en el llibre jo tenia entès que la persona que telefona a la família de Peset Aleixandre per avisar-los pensava que era el metge que certifica la mort de Peset, però això no està confirmat, 100%? Bueno, tampoc està confirmat i és una de les novetats del llibre, jo ho dic, no se sabia, és que el metge que certifica la mort, que és José Lloris, és deixeble de Peset, o sigui, alumne. Alumne, sí. Aleshores, per això vaig haver d'anar a l'Arxiu Històric Militar de Madrid i dius, de vegades la realitat supera la ficció. I què és això, també, el bonic de la literatura, no? Dius, si jo m'haguera inventat aquest fet, i que, bueno, ara estic desvelant, i si n'hi ha un lector, però és un dels fils conductors inesperats de la novel·la, dius, des de quan estava aquest home? Doncs acaba d'arribar perquè estava a Mallorca o a Eivissa, crec, que estava d'ahir destinat i va tornar per estar a prop de sa casa i d'alguna manera el posen allí per a penar alguns comportaments durant la guerra que no estaven totalment clars. És la sensació que jo tinc, perquè ell era milicià, era de la CNT, com a metge. Aleshores, la qüestió està en que el primer afusellament al qual va se troba a Peset. Dius, és la primera vegada que va. I per això vaig haver de treure totes les saques anteriors i després seguir amb les saques posteriors per a veure en quantes altres més ell participa. I participa en unes quantes més, no? Però la primera, que és la més dura sempre, la més terrorífica, ell s'alegra que només siguin 4 els que van afusellar, perquè a vegades eren 25, i això és terrible, certificar la mort de totes les persones, entre altres coses perquè t'has d'assegurar que estan molt morts, perquè de vegades se'n soterraven vius. Totes aquestes qüestions, jo, per lo que jo entenc, deuen ser traumàtiques. I, clar, trobar-te que d'aquests 4, un d'ells és el rector de la universitat i que hauràs de certificar la seva mort, és un fet realment espantós. Doncs, si em permets, m'agradaria tornar a un altre fragment de la teva novel·la, tornant al tema de l'odi que estàvem parlant. Tal vegada este és un dels episodis que a mi me pareix més colpidor, tal vegada per la proximitat a la nostra realitat universitària, no? I diu així, al món universitari les enveges són ferotges i indestructibles. Comparada amb la vida acadèmica, la política sembla un xoc de criatures. Pitjor encara que les picabaralles literàries entre escriptors o inclús entre artistes. La universitat pot engendrar més d'un Faust, persones disposades a prendre's l'ànima
l'ànima al diable per una misèria. He aconseguit sobreviure a un consell de guerra presidit pel coronel Óscar Juan Callejas, gallec com Franco, però no he pogut escapar de la trampa que em van parar els meus propis companys de la Facultat de Medicina. Aquests són els fets, casaca, li diu al seu company. Els que han ordenat que m'afuselle no són militars ni jutges, són els meus col·legues universitaris que m'odien amb tota l'ànima. I per què l'odien tant? No se comprèn este odi que desperta. Sí, el món universitari és, com dic així, l'alma mater, és el millor que hi ha. És un lloc realment magnífic per a treballar, és el que ens fa humans, no? La saviesa, el coneixement, la docència. La docència és un fet molt bonic de l'espècie humana, ensenyar el que saps i que les teves idees, els teus memes, diríem, passen de generació. Però també se creen unes animadversions, unes enveges, unes rivalitats que a vegades són molt... han donat tot lloc a el que es diu la novel·la de campus. Realment són molt divertides, des de David Lodge a Kingsley Amis, són novel·les de campus perquè el món universitari és molt novel·lesc. I precisament per totes aquestes rivalitats. I la pregunta és per què hi hagué gent disposada a significar-se, gent del món universitari, d'aquella forma per a que Peset no salvarà la vida. Inclús parlem del rector Zumalcárregui, dius, és cert que ell havia perdut un fill en la guerra, que l'havien assassinat, de fet, però coneixia molt bé a Peset. Podríem parlar després de Rodríguez Fornos, el següent rector, que sí que va, ja de manera tímida, uns dies abans del seu afusellament, va intentar, amb un Consell de Govern, que van signar tots els membres del Consell de Govern, demanar l'indult, però ja va ser a la desesperada i d'una forma poc efectiva. Què és el que havia produït Peset? Possiblement és una qüestió de classe social. Ell havia lluitat pel proletariat, havia lluitat pels més pobres, perquè ell havia viscut com a... Primer, ell era un home que havia treballat moltes qüestions d'higiene social, de salubritat, havia anat a cases de gent paupèrrima, havia viscut la misèria de tota aquesta gent, les malalties, i va lluitar per ells. Jo crec que això que dic és que és un home bo, però la seva classe social no li va perdonar que fera campanya pel Front Popular, de cap de les maneres. Inclús pensa que Luis Ucía va guanyar, va perdre per 20.000 vots menys, és a dir, el candidat de la dreta regional valenciana, que teòricament és on hauria estaria a prop, i també estem parlant d'un candidat molt amb un esperit democràtic molt característic i molt lloable, i que va estar en presó durant l'època de Franco, no? Però que se li va treure 20.000 vots i hi hagué molts burgesos que li van votar, no? I això és important. I jo crec que l'odi que va despertar, perquè també n'hi ha que pensar que també n'hi hagué molt de dolor en la rereguarda. Hi hagué molta... I hem de contar-ho també, que en el Picadero van matar a 2.000 persones també, és a dir, 2.000 persones de dretes, el mateix retor que està en la presó, que és don José, i que fa por perquè va passant per ahí i va preguntant, tu quan temps portes així? Jo, tants mesos, ja estàs Mauret, pegava una palmaeta, Mauret va anar a aquest afusellen, i efectivament al poc temps se t'emportava, creava pànic quan entrava. Però també don José havia vist com les monges del seu convent les havien mort, 11 monges. Per tant, és molt important no caure en pensaments maniqueistes ni massa esbiaixats. Intentem contar-ho tot. I Peset va ser la persona que d'alguna manera va focalitzar tots els odis d'aquell moment. Però van treure algun tipus de rendiment posterior? Perquè, per exemple, recordo també el doctor Rosameca, que parles també en la teva novel·la, va ser la persona que, quan ja havia acabat el primer Consell de Guerra del doctor Peset Aleixandre i havien aconseguit que no fora condemnat amb la pena màxima, ell va ser la persona que va presentar aquesta conferència, que fins i tot se comenta a la novel·la, subratllada, que s'havia pres la molèstia de subratllar en color vermell fins i tot les frases que ell considerava més greus, i la va presentar al tribunal, i a causa
causa d'això se va obrir un segon Consell de Guerra que ja va acabar amb la pena màxima per al doctor Peset. Va treure després algun rendiment posterior o era ideologia? Bueno, va treure que va estar durant tota la vida de president dels metges d'odontologia, del Col·legi d'Odontologia, i va rebre tots els honors i totes les medalles corresponents. El senyor Francisco Marco Merenciano, que és un dels que jo crec que és el que li va donar la conferència a Rosameca, entre altres motius, perquè aquesta conferència de vegades se parla d'una forma una mica superficial. Ara, precisament, amb la Universitat de València publicaré una lectura més en profunditat d'aquesta conferència, explicant un poc el que diu, és a dir, Peset el fa una interpretació des de la psiquiatria de la violència en la guerra, i aquesta visió de la psiquiatria i de la violència, que és una visió, per cert, molt avançada al seu temps, perquè Peset tot el que feia ho feia molt bé i sabia molt, li va parar possiblement molt malament a Marco Merenciano, que era psiquiatre, que tenia una posició totalment distinta. Pensa que Marco Merenciano va treballar en Vallejo Nájera en la recerca del gen roig. En fi, és gent que si una dona és comunista que té un gen roig que li obliga a fer aquestes accions, una cosa absolutament demencial. Marco Merenciano va ser el director del manicomi de Jesús durant tota la seva vida, va rebre tots els honors, allí en el manicomi va fer electroxocs per primera vegada, les pràctiques psiquiàtriques crec que en Espanya, lobotomizacions també per primera vegada, allí el recorden en pavor a Marco Merenciano. I ara en la revista Mètode traguem un article precisament sobre això, sobre les accions de Marco Merenciano en la presó no, en el manicomi de Jesús, i bé, ell té en el seu poble natal, en Llíria, tenia tot tipus de distincions. Ara només roman encara una placa que jo he intentat que la retiren, però d'alguna manera podríem dir que va morir d'una manera prematura, prou jove, però va rebre tots els honors. Es va vindre... O sigui, el que no crec és que hi haguera un desig d'ocupar la càtedra de Peset, però sí que ells, els metges falangistes i els metges declaradament franquistes, tots aquells, Beltrán Vigorra, que també se comenta que podria ser un dels que va signar després i va perseguir a Peset, Beltrán Vigorra encara té un carrer a València. Bé, l'any 2001 la Universitat de València va publicar el procés de Peset Aleixandre amb una edició facsimilar. Ho has comentat al principi, no? Una edició facsimilar del Consell de Guerra. En l'estudi, el professor Baldó i la professora Mancebo afirmen el següent, i t'ho vaig a llegir textualment, dient la justícia franquista va ser barroera i grossera. La seva execució crida l'atenció perquè va ser escandalosa, perquè d'alguna manera desvela descarnada la naturalesa de la repressió franquista. Aquesta idea també s'observa a través de totes les veus, de les 21 veus que passen en la teva novel·la. Doncs, clar, Peset Aleixandre no va ser assassinat durant la guerra, en el fragor de la guerra, sinó que va ser d'una forma reposada, va haver 2 anys per a pensar-ho. Això desvela la naturalesa del règim franquista, és pitjor encara, vist així? Bé, el treball que va fer Marc Baldó i també l'article de Salvador Albinyana sobre els darrers moments és un treball molt brillant i mostra aquesta justícia al revés. T'heu fixat que al propi Peset l'acusen d'auxili a la rebel·lió. Realment els rebels són els que estan acusant de rebel al que s'ha mantingut fidel a la seva paraula donada a la República. I així n'hi ha molts militars també que no eren particularment esquerrosos, que se van mantenir fidels a la seva paraula donada i es van afusellar, especialment a tots els militars que van mantenir fidels a la República. I en aquest sentit, és una pantomima, realment, els consells de guerra. Hi ha gent que se salva, no se sap molt bé per què, i altres que, fixa't, n'hi ha un cas molt bonic, Manuel Girona, que va ser diputat, va ser president de la Diputació, vull dir, que és una persona que m'estima molt, que és de Sagunt, va treballar el cas de la Javelina, d'una joveneta de 20 i tants anys que la van acusar de ser miliciana, d'haver cremat esglésies, no tenien res contra ella d'una manera
segura, no? Pues finalment la fusellaren. Dius, què va fer aquesta pobra jove? Que era una idealista. Pues eren, d'alguna manera, avisaven a la població de que s'acabaven les bromes, de que el paper de la dona en aquesta nova societat, de tallar les ales, sobretot al lliure pensament, també. És a dir, així ja no pensa lliurement, sinó seguint el dogma i seguint les premisses que nosaltres dictem, i poca broma, perquè si no pots acabar perfectament a presó o que t'afusillem. I ara que estàs parlant de les dones, també a la teva novel·la s'observa el patiment, l'angoixa de la dona de Pesat Aleixandre que fa tot el possible per aconseguir avals i per aconseguir que no es condemne al seu home, no? Fa tot el possible. Sí, és Anna Llorca, Anita, Joan Peset li dia Anita, i era una dona important de sentit personal, de família, de diners... Molt catòlica, també. Catòlica. I que, clar, junt amb l'Eina Entralgo, van tocant totes les portes i tenen capacitat d'arribar a les portes. Molta gent no podia arribar a les portes. La mateixa dona de Carceller, el que era el director de la traca, va intentar arribar a l'arquebisbe de València i l'arquebisbe de València, Prudencio Melós, va llançar fora del seu despatx dient improperis contra el director de la traca, que afusellaren abans, junt a Bluff, que també era un dibuixant de la traca, que a més no havia fet gran cosa. Per tant, Anna Llorca lluita pel seu marit. Jo el dic que en la primera frase, quan li dona la veu, aquesta reflexió que diu: i malgrat tot no vaig votar al meu marit. Sí que és molt possible, jo per lo que m'han contat d'ella, que no li votara i que perquè ella era incapaç de votar al Front Popular. I ara vaig darrere d'aquestos que són els seus botxins, als quals jo d'alguna manera he donat suport, i que són, en molts sentits, en els que jo he estat coexistint i compartint taula en la mateixa Acció Catòlica. Clar, tot això fa que la veu d'Anna Llorca és una veu impressionant en la novel·la i també la veu, per exemple, de la dona de Leopoldo, que és este altre milicià, que es diu Felicitat. I Felicitat és una veu distinta, una veu més clara, és de xest, però una veu més popular, però clar, tanmateix ja l'han torturat de la pitjor manera, possiblement abusant d'ella, i no sabem si de la filla o almenys anava camí d'això, però ella va desvelar on estava amagat el marit. O sigui, la pena terrible i immensa que tenia aquesta dona. Tot això són qüestions que des del punt de vista literari és important posar en valor, perquè de vegades els historiadors, la historiografia pròpia de la recerca acadèmica és molt descriptiva i argumentativa, i està molt ben feta en aquest sentit, però no treballa temes més persuasius que apel·len més al lector, com pot fer el relat més literari. Bé, arribat a aquest punt, m'agradaria tornar a llegir un fragment, ja te promet que és l'últim, perquè si no, a poc a poc vaig anar desgranant tota la novel·la. Però bé, mira, diu així, però esperes que aquell dia no arribi mai, que hi hagi algun colp de sort, que hi hagi una amnistia, o que et declaren innocent, que les gestions fetes per amics i familiars donen el seu fruit, que es commute la pena, mai no es perd l'esperança del tot, ni quan puges al camió cap al camp de tir. Sempre hi ha una espurna d'esperança, així d'estrany és l'ésser humà. Però finalment no va ser així, no? I per què no es commuta aquesta pena, no? Perquè no es van prendre en consideració tot l'ajut que hi va fer en la presó als altres, com a metge, no? Els altres presoners, ni els avals, res es va tindre en consideració. Per què? Bé, jo crec que ja ho hem dit, però fixa't, en la novel·la anterior meua, que és L'esperit del temps, on parla de la repressió, de la col·laboració dels nazis amb el món acadèmic, o el món acadèmic amb els nazis, allí els condenats a mort, els que van afusellar, caben la seva tomba i estan fent ahir el seu forat, i fins a l'últim moment dius, per què? A més, que te maten i no fas l'esforç de fer un forat ben gros i ben profund. I fins a l'últim moment l'ésser humà té l'esperança, i de vegades passa, de que passi alguna cosa, que te salva in extremis. I una de les coses més
terribles de l'execució de tantíssims jueus és com s'anaven disposant ells en la fossa de manera ordenada abans que te'l maten, no? Per a optimitzar aquell espai. I en este cas, tu en la presó sempre estàs a l'espera de que arribi el telegrama en l'últim moment, que te salve o que hi hagi una amnistia o que canvi. Inclús te diré més, amb que Peset haguera sobreviscut 3 o 4 mesos més, és possible que tal com anava la guerra, ja la Segona Guerra Mundial, ja no l'hagueren mort. Però el mataren en el moment que estaven convençuts que anaven a construir una nova Europa, un nou règim feixista que ho canviaria tot, una nova Espanya imperial, però si haguera... Ja Stalingrad, ja després de Stalingrad ja no l'hagueren mort. Ja hagueren dit prudència, perquè era una cosa que... un atac molt important que els podria condenar. I per això intentaven també que les signatures foren il·legibles. Quan signaven, fan unes signatures que costa molt, no?, de trobar el nom de les persones, i no posen el nom baix. Quan en els certificats de mort, de vegades també fan signatures il·legibles, o inclús quan han de... la condena, si el condenat no vol signar-la, la signen 2 testimonis, també són signatures il·legibles. I ja per acabar, quin llegat creu que ens deixa la figura de Peset Aleixandre a la societat actual? D'un home coherent i digne. En un món cada vegada més indigne, més violent, més desgabellat, en el qual la cultura se considera com un ornament, Peset és un home de cultura. És un home de ciència i és un home de bondat. És el que... Fixa't que no n'hi ha cap llibre que pugues dir quina és l'obra de Peset. Peset va publicar més de 100 articles en diversos idiomes, també en valencià, va publicar alguns articles acadèmics, que això ho hem estat trobant estos dies, que hem estat seguint investigant, i va fer una obra des del punt de vista mèdic i des del punt de vista com a editor de crònica mèdica, una revista que era l'editor, realment esplèndida. Però el que traspuga de tot, per a mi, és la seva bondat. Jo crec que era, efectivament, un home que lluitava per fer un món millor, i és el que més m'ha interessat d'ell. Molt bé. Doncs també, per cert, que Ingrata Pàtria se suma a la Sega i també has parlat abans de l'Esperit del temps. Així tanques una trilogia dedicada al franquisme. Però la pregunta és obligatòria. Tanques també així ja la temàtica sobre la memòria històrica a Espanya o encara queden històries per contar? Bé, realment l'Esperit del temps és del nazisme, per tant no seria exactament el franquisme, és feixisme, parlaríem, i no t'ho puc dir. Està per No veure. t'ho puc dir perquè, efectivament, un escriptor mai pot dir d'això ja no en parlaré més. Perquè n'hi ha tantes coses que t'arriben i que... Jo crec que la literatura ha de néixer d'una manera espontània. De vegades forces una novel·la i se veu molt bé les costures, no? Però quan realment naix de tu, perquè t'ha impactat i perquè... A mi me passa un poc que des del moment en què vaig escriure l'Esperit del temps, tots els temes del nazisme seguís llegint-los amb avidesa, perquè realment me va descobrir un món del qual sabia poc, evidentment, les coses que m'he estudiat, però quan entres en profunditat en els motius cognitius que mouen tot allò, és molt enlluernador, perquè dius, tot pot tornar a passar perfectíssimament. I en el cas de Peset me passa el mateix. Dius, pot tornar a passar perfectíssimament. Per tant, això és el paper de la literatura, recordar-nos que som éssers humans molt dèbils i que fàcilment hem d'estar sempre atents per a que aquestes coses no tornin a passar. Doncs moltes gràcies, Martí Domínguez, per aquesta conversa. Gràcies per haver-nos ajudat a interpretar millor la nostra memòria democràtica i, en concret, per haver posat en valor la figura del gran Peset Aleixandre. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres i a la universitat.